Simbiòtic Festival. Escenaris ocults. Teatre Lliure de Montjuïc, 30 de novembre, 1 i 2 de desembre. Màtria de Carla Rovira, el 30 de novembre a les 20:30. Com encara la memòria familiar en un estat forjat en l'oblit? Quin és el llegat familiar de les ferides de la Guerra Civil? I quin és el paper que juguen les nostres mares? Vosaltres assassineu que les dones netegem la sang. La nena dels pardals, de Cia Teatre al Detall, l'1 de desembre a les 18:30. Un espectacle familiar, poètic i emocionant sobre els petits herois quotidians, el respecte a la vida i la saviesa innata dels infants. Mentre tant l'aire es bull venint al teu costat. Càscares vacíes, de Mag de la Varga i Laila Ripoll, el 2 de desembre a les 19 hores. ¡Eres sorda y tonta! ¡Viva el cabaret! Xarxa d'històries teixides en testimonis de l'Operació T4, nom en codi que els nazis van donar al seu programa d'eutanàsia destinat a eliminar persones amb alguna discapacitat. Diagnóstico. Disección. A las 2 horas. Especímen. Cerebro cantucho y asqueroso, un auténtico cerebro de idiota. A més, artistes i capacitats, laboratori simbiòtic, jornada professional de teatre, inclusió i accessibilitat, el 30 de novembre de 10 a 2 al Centre Cívic El Sortidor. Formació simbiòtica. Narratives ocultes, curs d'audiodescripció especialitzat en arts escèniques, del 10 al 30 de novembre a l'Institut del Teatre. El que un cos pot, taller inclusiu d'investigació teatral, totes les tardes del 26 al 30 de novembre de 4 a 8 a l'Institut del Teatre. Simbiòtic Festival, del 30 de novembre al 2 de desembre al Teatre Lliure de Montjuïc. Tota la informació i venda d'entrades a la web del festival www.festivalsimbiòtic.es.